Ei, què tal? Soc en Cristian Negre. Un consell per si utilitzeu Google Classroom i voleu introduir una autoavaluació ràpida en el vostre sistema perquè voleu saber quin és l'estat de la qüestió dels vostres alumnes en relació a un tema en concret. Sabeu que a Google Classroom no es pot fer encara ni coavaluació, bé, no amb les rúbriques tal com estan dissenyades per ara, ni coavaluació. Ho podríem fer integrant corrúbrics, però també ho podem fer amb aquest sistema molt senzillet, amb moltes limitacions, però que permet ràpidament, tal com deia, prendre la temperatura de l'estat de la qüestió. Mireu, què faig? Després de cada tema, faig una autoavaluació ràpida. El que faig és plantejar una pregunta amb quatre possibles respostes. Aquesta pregunta i aquesta resposta sempre són les mateixes. Jo puc anar recuperant aquesta pregunta cada vegada que la necessito i l'únic que faig és canviar el títol de la pregunta i l'ajusto al tema en qüestió. En aquest cas, hem estat treballant la representació dièdrica en plat, alçat i perfil amb nanos de tercer d'ESO. I la pregunta sempre és, en relació al tema que acabem d'estudiar, quines de les següents opcions creus que representa millor la teva situació? Si no entens alguna cosa, sisplau, envia'm un missatge privat, sisplau. Els estic obrint un canal directe perquè poder són tímics i no es volen exposar en públic per manifestar les seves inseguretats. En aquest cas, després d'una petita activitat d'avaluació, els vaig dir, entreu al Classroom i contesteu aquesta pregunta. Només han d'entrar i seleccionar una d'aquestes quatre opcions. Tenim, no he entès gens el tema i em cal ajuda extra, que aquí m'hauria de començar a preocupar seriosament, eh? Estic començant a entendre el tema, considero que he entès el tema i he entès el tema i crec que el podria ensenyar a altres. Per tant, això seria, diguem-ne, el grau de comprensió més alt. En aquest cas tenim que 17 han contestat i que en tinc dos que encara estan pendents d'aquesta classe en qüestió.